Ara parlar de cine, cinefòrum dedicat a Ghibli o Ghibli. No sé, ara de seguida ho aclarirem perquè em sembla que la gent li diu de diferents maneres. Este cinefòrum se farà a la Biblioteca Comarcal Sebastià Joan Arbó. Tenim a la bibliotecària, directora de la biblioteca, Joana Serret. Joana, benvinguda. I en aquest cas també tenim, suposo, el coordinador del cinefòrum, que és Àngel Minyana. Àngel, bon també és. Benvingut. Moltes gràcies per invitar-vos. Déu-n'hi-do, Joana, sempre esteu preparant coses, Sempre. Quan no és cine, és presentacions, és dia de llengua materna. Sí, nosaltres no cal organitzar res, ja venen ells a liar-nos, o sigui que estem a disposició de... Bueno, ja està bé, no? És un espai, és un espai, a més, trobo que són coses que sempre van vinculades als llibres. Sí, a més, això no ho havíem fet mai, un cinefòrum, i estirà bé provar-ho també, no? Va vindre Àngel, que ell sempre el tenim ja com si fos a personal de la biblioteca, ell es enregistra els actes així més prioritaris, per dir-ho, no? Que volem destacar, i em va fer esta proposta. I jo dic, pues bueno, va parlar a la regidora, en Inés, i va dir, sí, sí, endavant, pues endavant, i bueno, estem ara ja... A veure què tal anirà. Ara estem a la presentació, perquè Àngel, com va vindre això del cinefòrum, però... Bueno, jo t'he portat aquí 10.000 llibres per a que pugues, si no ho coneixes una mica... Trobo que en conec l'animació. Lo Chihiro, però tampoc no me sona, però pues... potser és més famós que no pas el que... Va ser casualitat quan devia tindre, no sé, 10 anys, que vaig descobrir per casualitat la pel·lícula del Viaje de Chihiro, que trobo que és la pel·lícula realment més occidental, no? Va arribar aquí, va pegar molt fort, perquè no hem d'oblidar que va ser la primera pel·lícula japonesa en guanyar un Òscar, i això era com una fita molt, molt important per al cine d'animació japonès. Chihiro a mi em va enamorar, vull dir, ja des de minut tinc edicions col·leccionistes de la pel·lícula, i arran d'un viatge que he fet que vam fer a Japó, jo i la meva dona, vaig descobrir este món encara més. Un món que és un estudi que treballa des d'aspectes tan importants i alhora que a vegades no semblen tan banals com, per exemple, la natura, que pot ser un tema molt ampli, però que ells ho treballen d'una forma exquisita. Són mestres dels sentiments, de coses senzilles transformar-les en coses molt importants. I parlant amb Joana, un dia se m'ocorris dir-li sí, fem un cinefòrum d'això. I Joana, pues, he de dir que hem de dir de Joana. Home, que no se'n digui no. Joana, no se'n digui no. Que no se'n digui no. És una persona que recolza la cultura, ja ho veus, en tots els aspectes, de Japó, hasta en posta, hasta del Tebre i el que calgui. I bueno, també el cinefòrum, un dels requisits és que sigui a una biblioteca. I pensem que és un espai molt adequat, perquè a més és un format bastant familiar, no? Vull dir, no pot ser moltíssimes persones, perquè al final hi ha un feedback entre les persones que estem veient la pel·lícula, i si és reduït, doncs molt millor. Perquè, clar, los cinefòrums sempre és la projecció, i no sé si prèvia o posteriorment que hi ha una mica de conversa, no? O d'intercanvi d'impressions, o... Al principi el que farem és presentar per a aquelles persones que potser que desconeguen una mica l'estudi en general i la pel·lícula en concret, però d'una forma molt breu, perquè tampoc no ens hem d'enrotllar, i sí que després de visualitzar la pel·lícula el que farem és una espècie de debat, no? Per a comentar els aspectes més rellevants de la pel·lícula i donar quatre pinzellades d'allò que la gent pugui no saber. En teoria, són quatre projeccions, les millors. Joana mos va, això ho he de dir, també mos va censurar. Mos va censurar i va dir, perquè jo he donat en compte que jo en principi volia fer tota la filmografia. I són 20 i pico pel·lícules, claro. Bueno, podem estar tres anys. Si la cosa va bé, interessa, doncs se pot anar programant cada any uns quantes. I llavors vam seleccionar les quatre pel·lícules més rellevants de l'estudi. El meu veí Totoro, que és un gran clàssic de l'estudi. És cert que no va tindre gens d'èxit a l'estrena, però s'ha transformat en una de les pel·lícules més importants del merchandising de Totoro, del personatge este esperit del bosc, que s'ha transformat en un emblema de Japó. Jo va ser molt fort, perquè la primera pel·lícula que em van ficar a Japó quan vaig arribar va ser esta, El meu veí Totoro. Què dius? És estrany, no?, que arribes a un país i la primera cosa que et fiquen és això. Pues és un dels emblemes de l'estudi. La princesa Mononoke, que també és una de les primeres pel·lícules que va arribar aquí i també parla de la natura d'una forma magistral i guerres, i bueno, és també un clàssic d'Estudio Ghibli. El viaje de Chihiro, que és el que hem dit, guanyadora de l'Oscar i també
una pel·lícula molt rellevant per a l'estudi, i una potser que és més desconeguda, però que també és molt, molt important, que és el Castell d'Ambulant. Suposo que anirà poquet a poquet, no? Aneu posant una mica les que són més comercials, o que, són, no? O que tenen més publicitat per atraure la gent i que... És el que hem intentat, ser les pel·lícules més comercials, clar, per intentar apropar una mica, perquè jo ho entenc, a vegades quan dius anem a fer un cinefòrum de Ghibli. Claro, o a vegades el cinefòrum, no, Joana? Suposo que ja que sí, té més experiència pot quedar així fatamó, no? Si no ets un especialista o un entès en aquella tipologia de... Sí. Normalment jo els que he assistit han sigut més de documentals i coses així, no? Però sí, no he sigut molt assidua tampoc de cinefòrums. Però de moment, quan t'ho diuen, jo em vaig posar una mica... A veure, pensem en el públic que nosaltres tenim, també, no? I, però bueno, he vist interès per de part de la gent. Home, queda molt original, la veritat, és que també quan l'han vist, no? I jo deia Ghibli, Ghibli, com li diu la gent? O els que el seguiu una miqueta? Se poden dir de les dues formes. Hi ha gent que diu Ghibli, i està ben dit, i Ghibli també està ben dit. Vull dir perquè és japonès, sí, i llavors és igual la pronúncia, perquè no sabem. Jo, de veritat, us ho dic, m'agradaria que la gent li donés una oportunitat, perquè potser que tenim una mica la visió de que el cinema d'animació és infantil. Primer això, cinema, a vegades quan mos arriba també de Japó, mos arriba d'Orient, també mos costa, no? Pensem en mangues o coses així més... I que a mi m'agrada l'anime i el manga, però això és una cosa molt acurada, en molt de sentiment. La música, estic escoltant ara mateix la música i estic ficant la pell de gallina. I jo de veritat que vull que la gent hi doni una oportunitat a conèixer una tradició, perquè a més no m'hem d'oblidar que és animació tradicional. Passen 3 anys a dibuixar la pel·lícula. Hi ha un equip treballant importantíssim i en menys recursos que les pel·lícules d'animació que ens poden arribar de Walt Disney, que parlem d'uns pressupostos que se'n van... Extraordinaris, i en uns ordenadors que van fent tot això. Pues bueno, ho farem. Ara ho recordarem, però també volia parlar perquè Joana, a part del Cinefòrum, sembla aquesta setmana se commemora el Dia Internacional de la Dona Treballadora i també aneu organitzant alguns altres actes. Sí, mira, el dia... és el dia 8, però nosaltres el dia 5. Tindrem, este dijous mateix, tindrem la Isabella Magdala, que ens presentarà el seu llibre, Tu vagina habla, i bé, està, bueno, també ha despertat curiositat perquè parla de la sexualitat de la dona, bueno, de tot el que ens beneficia a nosaltres, i evidentment poden assistir homes, i m'han dit homes que vindran, dic, és que és per a tothom. Estaria molt bé, no?, que així s'informessin. Sí, sempre, no, solen vindre, tots els actes que fem així per a les dones, hi ha molts homes que venen, no? I també, encara que se farà el dia 11, també tindrem a Lolita Esquerré, que és una zencoach, i ens parlarà pues, també de tot una mica de l'alimentació, postures correctes per a la dona, exercici, bueno, tot un benestar de cara a la dona. Sí, que... I després d'això ja vindrà el Dia Mundial de la Poesia, i déu-n'hi-do, no? Sí, és que les de març és una mica també així. Bueno, tots els mesos, si no hi ha coses, les busquem, o si no es venen i me les busquem, vull dir que la biblioteca... Clar, la biblioteca no és només un espai de préstec de llibres, no? Joana, l'esteu transformant, no, s'està... No, això ja fa temps, sí. És, pues, bueno, és un espai integrador, com ara vam fer el Dia Internacional de la Llengua Materna, és un espai educador i d'acolliment per a tothom, i així és, i depèn dels interessos a cada moment que desperten, pues, escoltes a la gent que et fa propostes i ho tirem endavant, perquè bueno, pues, aquell dia tot el que ens enriqueix i el que la societat i la nostra gent demana, clar, hem d'estar per anar això, no? I llavors sempre cuidant la col·lecció. Tot va lligat, perquè per exemple ara en el Cinefòrum doncs hem comprat tots els llibres, bueno, referents, segurament que farem vindre a l'autor del llibre, el López Martín, dic bé, i bueno, i una cosa mos porta a l'altra i així sempre, no? Molt bé. Cinefòrum, dates, vinga, va, que tenia... Pues de... la primera cita és a l'este mes de març, serà una mensual, el dia dijous. Dijous, dia 13? No, 12. Dijous de la setmana vinent. Dijous de la setmana que vinent. Vaig agarrar el cartell perquè tu saps que al final el cap de Torres una mica... El dia, efectivament, el dijous 12, dijous 16 d'abril, la princesa Mononoke, dijous 21, el viatge de Chihiro, i el dijous 11 de juny, el Castell Ambulant. Molt bé, que serà una mica... I la gent està a l'estiu,
està coberta. Estarà coberta i, a més, ja es poden arremblar, no?, una mica per a descobrir este Estudio Ghibli a la biblioteca, perquè veuen que tenen un munt de nous. Són llibres nous, fan un goig amb llibres nous. Són una oloreta, eh? Joana, i quan arriben així... Si jo t'aixafo molt, m'ho dius, perquè jo parlo sempre molt. Hem de dir que també per apropar una mica a la gent, ficar en japonès, pensàvem que era també a vegades una mica costós, perquè l'idioma ja costa. Llavors el que hem intentat fer és apropar i el doblatge serà en català de les pel·lícules. Vull dir, ha sigut una mica efectivament de seguir-ho. Per això mateix, per intentar... I l'entrada gratuïta. L'entrada gratuïta. Sí, sí. Com la majoria de coses que... Més coses ja no podem fer. Que s'ofereixen. Doncs ja ho saben, a partir del dijous que ve, Sanseta, s'estrenarà aquesta primera edició del Cinefòrum de l'Estudi Ghibli i totes aquestes activitats a partir de dijous una mica commemorant este Dia Internacional de la Dona Treballadora i a partir d'aquí, sempre, només cal que entrin al Facebook o a les xarxes socials i sabran tot el que es fa. Àngel, Joana, moltíssimes gràcies als dos per haver vingut i res, ja continuarem parlant de més coses que es van organitzant. Moltes gràcies. Gràcies a tu. I nosaltres ja hem d'acabar perquè no ens queda temps per a res més. Només per a recordar-los que tenim un concurs a veure-los. Agrada el circ? Doncs ja ho sabem, poden guanyar una de les entrades que nosaltres sortegem per al circ Ralu i Legacy, que d'aquí no res estirar les nostres terres. Entren a les nostres xarxes socials, fan el que els indiquen, compartir, etiquetar, i a partir d'aquí, doncs a final de setmana, coneixerem qui són els afortunats o afortunades. Fins aquí el nostre Estret de Magallanes. Demà, com sempre, tornem a la sintonia del canal Terres de l'Ebre. Que vagi bé. Adéu-siau.